Portaríem a aprovació una apuració financera per a Espai Cràter, vist que una de les principals fonts de finançament són d'un programa europeu i vist que els fons que arriben del FEDER segueixen un ritme d'ingrés efectiu més aviat lent, el que hem fet, hem buscat una fórmula de finançament que permeti complir amb el pagament de les factures per les obres fetes. Hem de complir dins el termini que fixa la normativa sobre morositat, el que hem aprovat avui del trimestre del pla de pagament. Es presenten, demanem ofertes a entitats bancàries, se'n presenten dues, una és CaixaBank i l'altra és CaixaMar. S'ha de dir que totes dues ofertes, per la complexitat que tenia, han sigut bones. El que els demanàvem era una pòlissa de crèdit d'un milió i mig d'euros, però a tres anys, les pòlisses de crèdit, doncs els fem per un any, i aquesta és una operació especial, fer per tres anys, que ens doni la tranquil·litat de que puguem durant tres anys complir amb aquests pagaments, que és el que ens marca la llei. Llavors, de les dues ofertes, CaixaBank ens fa un tipus d'interès d'un 0,49 i CaixaMar del 0,50. Totes dues eren molt bones, però per preu, encara que sigui tan poquet, del 0,49 al 0,50, la contractaríem amb CaixaBank, que és de tres anys, és de capital circulant, no és un milió i mig d'euros cada any, sinó que és un milió i mig d'euros que sempre va rodant el mateix import, que un moment el pots tenir cobert i un moment la pots tenir no utilitzada. Aquest tipus va amb l'Euribor a tres mesos, més aquest diferencial. En aquests moments l'Euribor a tres mesos està negatiu d'un 0,44. En aquests moments pagaríem un 0,05. No tenim comissions d'obertura ni d'estudi i tenim una comissió de no disponibilitat d'un 0,1% anual. I l'amortització la podem fer tot al final, al cap dels tres anys. Aquesta seria l'operació de crèdit que portaríem a aprovació. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Torres. Intervencions? Senyora Roca? Bé, ja saben què pensem d'aquest equipament i avui ara portem una operació financera relacionada amb aquest equipament. Per nosaltres no és necessari ara mateix construir i menys ara, doncs, ara aprovar aquesta operació. Per tant, ja quan hem dit altres vegades, no és el nostre projecte i ja en aquest cas no és la nostra operació i votarem en contra. Gràcies, senyora Roca. Senyor Mir o senyor Guix? Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres hi votarem a favor. Lògicament, des de fa més de 10 anys ja estem diguéssim, a favor d'aquest projecte per a la ciutat, pensant que és un projecte estratègic per a la ciutat i que el tirem endavant. En tot cas, en aquests moments doncs, és una bona operació perquè ens donarà tranquil·litat a la tresoreria municipal, perquè, com deia la regidora, els ajuts fetes doncs, es paguen un cop hi ha certificació d'obres. Per tant, a vegades poden retardar bastant el seu pagament i en aquest sentit doncs, estarem tranquils a nivell de tresoreria municipal. En tot cas, ja que es fa l'operació amb la Caixa, que finalment ha estat la més avantatjosa per l'Ajuntament, doncs, en tot cas, si em permet una llicència, senyor alcalde, doncs, que avui la Caixa inaugura unes noves oficines al Lodon, felicitar-los per aquesta operació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades, no, senyor Quintana. Sí, gràcies, senyor alcalde. Moltes vegades que hem parlat del projecte de l'Espai Cràter i del seu finançament, nosaltres ja vam expressar, i és una cosa que passa amb els FEDERs, que això també afecta la tresoreria, encara que siguin diners que venen de fora, i que llavors tensiona la tresoreria i s'han de fer aquest tipus d'operacions, que és una cosa que s'ha de tenir en compte i es té en compte. Però més que això, nosaltres, més que res, és una pregunta més tècnica, perquè sempre que parlem dels pressupostos, però més ara aquests dies que hem parlat molt a partir de la discussió del pla d'activació econòmic de la ciutat, no? I la possibilitat d'endeutar-nos o no endeutar-nos, en aquest cas, per fer front a les conseqüències econòmiques de la situació que estem vivint, doncs, si aquesta operació doncs, afecta el sostre de crèdit, de capacitat d'endeutar-se de l'Ajuntament per altres projectes. O sigui, com afecta això cada any? No sé, m'ho explica vostè que és circular i que és una línia oberta, com afecta el sostre que té d'endeutament l'Ajuntament per fer altres coses. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Quintana. Senyora Torres, vol fer l'aclariment? Sí, gràcies. Bé, nosaltres, això és una pòlissa de crèdit. Aquestes pòlisses de crèdit nosaltres podem demanar amb aquests crèdits circulants
fins un 30% dels recursos ordinaris. En aquest cas podíem demanar fins a 9 milions d'euros. En aquest moment recordem que vam fer la pòlissa de 4 milions per la tresoreria corrent de l'Ajuntament. Vam fer una d'extraordinària de 2 milions i mig per atendre tot el tema del Covid i ara aquesta d'un milió i mig. Estem en 8 milions d'euros. Encara tindríem una mica de marge en aquest sentit. En quant al sostre de la despesa, sí que computaria a final d'any, computen les pòlisses de crèdit que no estiguin cancel·lades. En aquest cas, sí que ens computaria aquesta, perquè si la tenim a 3 anys, doncs llavors a final d'any la tindrem i ens computarà. Però pensi que nosaltres el sostre ara el tenim amb un 50%. Vull dir que és un 50% fins a arribar a un 75%. Tot i no poguent-la cancel·lar, podríem pujar una mica més i podríem, sí, podríem ser que poguéssim arribar als 60 o que poguéssim arribar als 61. Però vull dir que estaríem dintre del sostre de la despesa i no ens afectaria. Perquè l'altre préstec, que sí que és el d'inversió que vam demanar per 1.895.000, aquest és el mateix que tornem. El fet de tornar, ja ens quedem allà mateix. Tornem 1.895, demanem 1.895. Doncs les pòlisses doncs es computarien el fet que no poguessis tornar a final d'any. En aquest cas sí, però com que tenim molt de marge, doncs llavors creiem que és una operació que, no, bueno, que la podem suportar bé i que ens donarà molta de tranquil·litat. I en quant a tensionar la tresoreria, doncs bueno, jo penso que poder-la fer 3 anys precisament és per això, per tenir una tresoreria que només sigui per espai cràter doncs, i que puguem tenir 3 anys aquesta pòlissa és per no tensionar aquesta tresoreria de l'Ajuntament, que amb la pòlissa dels 4 milions d'euros i aquella que vàrem demanar de 2,5 és la que podem utilitzar pels moviments de cada any i pels moviments corrents que nosaltres tenim. Molt bé, no gràcies, sé si l'he acabat de contestar. Sí, jo crec que sí. En tot cas, és una pòlissa que no afecta la situació financera de l'Ajuntament. En tot cas, ens dona tranquil·litat amb la tresoreria, que és el que és important per nosaltres amb un ajut que ha de venir d'Europa i que sempre és imprevisible saber quan acabarà d'arribar. Portem-la, doncs, a votació. Vots a favor d'aquesta operació financera? Vots en contra? I no hi ha abstencions? Per tant, donaríem a l'operació preaprovada.